Benvingudes i benvinguts aquí un dia més a la clau de la nostra història. L'ordenament jurídico-polític de Catalunya, digueu-li Confederació Catalana Aragonesa, digueu-li Països Catalans, digueu-li Nació Catalana, ve de molt lluny, de temps gairebé immemorials. Tot comença amb l'emancipació de l'imperi carolingi a finals del segle X i continua amb les assemblees de Pau i Treva que durant el segle XII van posar el que són els fonaments de la Constitució Civil de Catalunya. A partir de les Corts de 1283 es va consolidar una monarquia que basava la relació amb el rei mitjançant el pactisme, una doctrina política que es fonamentava en el respecte del sobirà a les lleis i del país al sobirà. El desenvolupament i perfeccionament del sistema jurídico-polític català va continuar en els segles següents. El 1359, amb la creació de la Diputació del General, esdevinguda més tard Generalitat, la compilació oficial i altres drets de Catalunya el 1589, un constitucionalisme que responia a l'interès de posar límit al poder del rei i d'organitzar la vida pública. Tot plegat va aconseguir el màxim desenvolupament a les Corts de 1701-1702 i de 1705-1706. Les constitucions catalanes de principis del segle XVIII eren molt avançades per l'època i segurament l'evolució dels darrers anys, mitjançant les convocatòries de Corts entre 1701 i 1706, indicava que podien haver avançat en la línia del parlamentarisme anglès. Les institucions de Catalunya no van morir perquè fossin anacròniques o inoperants o una antigalla feudal en mans de la noblesa. Van morir perquè van ser derrotades per les armes i en nom del derecho de conquista proclamat pel Borbó Felip V. Actualment, el procés de recuperació de les llibertats perdudes i, per tant, de tornar a ser un nou estat independent, segueix un camí determinat per grups polítics parlamentaris que tenen la majoria al Parlament de Catalunya. Altres persones, com el nostre convidat d'avui, han manifestat, però, que el camí podria ser un altre de molt diferent, el camí de la recuperació, el camí de la devolució de les antigues lleis, de les antigues i mai derogades constitucions catalanes. Avui parlarem d'aquest tema amb Miquel Manuens. Benvingut, gràcies per ser aquí a la clau de la nostra història. Gràcies a vosaltres. El nom de Miquel Manuens és sinònim de llibres i d'història, editor i historiador. A partir del 2010 va ser president, ara ja no ho és, va ser president del Centre d'Estudis Colombins, Colombins Òmnium Cultural, una entitat que es dedicava a l'estudi i la promoció de la recerca històrica sobre la història de Catalunya, la nàutica, la marina catalana i especialment d'en Cristòfol Colom i el món català de la seva època. És també autor d'aquest llibre, Històries de distracció massiva, amb el subtítol Tòpics, anècdotes i fal·làcies de la història. Un llibre que ja va per la segona edició i que, evidentment, explica una miqueta tots aquests fets històrics a partir de gairebé del que dèiem del segle X o fins i tot abans, fins al 1714. I, com sempre, amb en Víctor Cucurull, el nostre assessor històric i director de la Fundació Societat i Cultura. Per començar, tenim un petit fragment d'un vídeo que segur que els nostres espectadors reconeixeran perquè l'han vist moltes vegades, però que ens servirà segur, de molt bona introducció per començar a parlar-ne. Endavant amb aquest vídeo quan vulgueu. But let me say one thing. I am a Catalan. Today, a province of Spain. But what has been Catalonia? Catalonia has been the greatest nation in the world. I will tell you why. Catalonia has had the first parliament much before England. Catalonia had the beginning of the United Nations. All the authorities of Catalonia in the 11th century met in a city of France, at that time Catalonia, to speak about peace.
at the 11th century. Peace in the world and against wars, the inhumanity of wars. This was Catalonia. Now I am so happy, so moved to be here with you, dear. Un vídeo que emociona la nació més gran del món, que al segle XII ja parlava de pau. Segle XI, que és molt fort. Segle XI ja parlava de pau. Sí, les assemblees de pau i treva són una cosa absolutament avançada al seu temps. Aconseguir, com hem dit algunes altres vegades en aquest programa, per exemple, que no es pugui matar ningú sense un judici previ és una cosa absolutament inèdita en aquella època, no? Bé, això, i entre tantes altres coses, és la base, el bressol de tota una manera d'entendre, diguem-ne, la nació. Les lleis són un pacte, les lleis no venen de dalt a baix, sinó que són pactades entre els representants, podríem dir, em sembla com deia no sé si era en Coroleu o el Maspons i en Clasell, són el resultat d'un pacte entre qui representa el poder i qui representa el poble. I per tant, en aquest sentit hi ha una mentalitat en la gènesi de la nació catalana que es va desenvolupant al llarg de segles i segles i segles i que només té aquesta aturada dramàtica, tràgica del 1714, en el qual, i per això avui hem convidat el Miquel Manovens perquè ens en parli amb més detall de quina és la significació política, per exemple, del Tractat de Gènova i com després, a través del Tractat d'Utrecht o de l'aplicació a posteriori de la derrota del Tractat d'Utrecht, això es tomba de cap per avall i quines conseqüències té i com ens ho hem de mirar, diguéssim, des d'una perspectiva d'historiadors o d'una perspectiva històrica, però també sense perdre de vista que estem en un punt de la història, sempre som en un punt de la història, no? Ho diem en aquest programa contínuament, en el qual ens repta, diguem-ne, a mirar cap al futur i, per tant, conèixer aquest passat i per això, Miquel, et demanem que ens ho expliquis. La qüestió, com has dit, és que els catalans ens anem a avançar a la resta d'Europa no només amb això, ens anem a avançar contínuament. O sigui, ens avancem en la pau i treva, ens avancem al crear unes Corts, ens avancem en crear una Diputació General, després ens avancem en crear un govern i finalment ens avancem en que el paper polític del rei es redueixi al Ferran I a simplement ser el president de l'Audiència, que quan els reis ja desapareixen d'aquí i se'n van a Madrid, aquestes funcions les efectua el virrei. Cert que hi havia una audiència de tota la corona d'Aragó, però, cas curiós, els catalans participaven a l'audiència de la corona, però no es podien, els casos de Catalunya no es podien portar a l'audiència d'Aragó. És curiós que fos així, vol dir, demostra un cop més la preponderància del Principat de Catalunya envers la resta de regnes de la que diem avui en dia li diem confederació, malgrat això no era així. O sigui, Catalunya era un estat constitucional en tots els ets i uts, fins i tot a nivell de guerra, i els altres eren uns regnes forals. Aquesta és la gran diferència. Aragó és un regne foral, València és un regne foral i Balears és un regne a nivell de títol, però a nivell de ciutadà els ciutadans participen de Balears, de la Franja actual i de la Catalunya del Nord, participen de les Corts del Principat de Catalunya. Per tant, són part, diguéssim, del que seria el regne de Catalunya. Correcte. O sigui, l'única diferència és que teníem un cap d'estat igual per València, per Aragó i per Catalunya. Teníem el mateix cap d'estat. Aleshores, potser ens anem a avançar massa. Hi ha historiadors que diuen que potser ens anem a avançar massa a tindre la separació de poders 300 anys abans que els francesos, diguem. I, per exemple, el més important és que les últimes constitucions, les de Carles III, són la base de tot el liberalisme econòmic posterior.
Quan parlem de liberalisme econòmic posterior, no ens referim a Catalunya o a Espanya, ens referim a Europa. Sí, és que a Àustria van copiar les constitucions de 1705, es van copiar, ens consta que els fundadors americans també ho van fer, o sigui, la base igual que, per exemple, també amb les lleis marítimes, tot el dret marítim creat per la Societat de Nacions es basa en el llibre del Consolat de Mar. O sigui, els catalans som la base de moltes lleis que hi ha al món i, en canvi, ara volem renunciar-hi per fer una cosa nova. I aquí és on jo penso que ens falta més pedagogia en la gent, i per això vaig deixar una estona al Colom fa 5 anys i em vaig voler més dedicar a difondre les constitucions. Perquè cap país al món, dels Sioux, els de Papua Nova Guinea, quan volen recuperar la llibertat, diuen anem a fer una cosa nova. Ningú ho diu. Tothom diu volem recuperar les nostres antigues lleis. Evidentment, aquestes antigues lleis han de ser actualitzades. O sigui, no pagarem l'impost del bovatge ara. Evidentment. Deixarem votar les dones, per descomptat. Per tant, de totes aquestes constitucions nostres, que la majoria eren drets, inclús drets que avui en dia no estan reconeguts a cap país d'Europa, com per exemple que algú si refugia a casa seva no pot ser detingut dintre casa seva, o que les eines de treball no són embargables per la hisenda pública, això a tota Europa no passa, encara. Nosaltres aquests drets ja els teníem al segle XVIII. Però la qüestió important és per què hem de fer una cosa nova si teníem la base que ha servit per a altres països. I és més, jo m'ho miro a nivell de publicista, no m'ho miro a nivell d'advocat, que no en soc. Si jo faig un nou estat, el faré de 4 províncies, que és l'error en què es va caure en la primera Constitució de l'Havana, d'oblidar-se de la resta. Si jo reclamo tenir el que ja tenia, no estic reclamant 4 províncies, sinó que estic reclamant tota la nació catalana, i a més, si recupero el que tenia, vull dret a tindre indemnitzacions, tant dels espanyols com dels alemanys o dels italians que han intervengut aquí en guerres. I no parlem ja de l'abandonament. O sigui, si un estat signa amb altres un tractat, com és Anglaterra, de defensa a ultrança, malgrat es perdi la guerra, diu el document, de les constitucions catalanes, aquest estat, Anglaterra, que encara existeix, o bé ens ha de vindre a defensar o bé ens ha d'indemnitzar. Però només serà així si nosaltres recuperem l'estat que érem. Si no, no val. Si fem una cosa nova, som una cosa nova. No tenim dret a reclamar a ningú. Hi ha un corrent, això que tu defenses, diguem-ne, amb aquest nom que li posem ara per entendre's de Devolution, hi ha un corrent constant en la història de Catalunya post-1714 que sempre va reclamant precisament això que tu ara poses sobre la taula. Fins i tot els delegats van a Cadis. El memorial del 1760, en el que s'envien 12 diputats en representació dels antics estats, diguem-ne així, catalans, en el rei Carles el tercer però el segon, és a dir, el de l'any 1700, finals del 18. L'argument, diguem-ne, matriu és aquest, és a dir, majestat, retorneu, diguem-ne, a les constitucions, als estats catalans. Era aquest. La qüestió és que ara no solucionaria així. Ara la solució seria dir, a veure, si el senyor Felip IV, que aquí a Catalunya era el quart, va fer un decret de nova planta, un decret que per tant és il·legal segons les constitucions catalanes. Efectivament, perquè nosaltres hem de fer un referèndum per tombar un senyor que va fer una cosa per decret. No, el president de la Generalitat que faci un decret i digui que aquell decret és il·legal. S'ha acabat. O sigui, a vegades ho volem fer tan bé, tan perfecte, que perdem la coherència. Aleshores, el problema per mi no és tant d'història ni de lleis, perquè les lleis les podem canviar. És de comunicació envers Europa. Jo, que vaig molt per Europa, si a un alemany, si a un danès, li explico que sortim 2 milions de nosaltres cada 11 de setembre, em pregunta quan és el cens. I el cens és 5 milions i mig. I llavors diu, bueno, encara us falta. I si li vaig dient, i li vaig dient, i li vaig dient, sempre és, encara us falta. Però en canvi si dic, no, és que nosaltres érem un estat constitucional i anem perdre les nostres constitucions per enfangar-nos en una guerra, per ajudar-vos a vosaltres, perquè no és res més que això. Aquella guerra és una guerra entre l'absolutisme
i els no absolutistes, que podem dir els i nosaltres vam optar per posar-nos del costat d'uns, doncs en aquella guerra nosaltres ens vam posar a ajudar els alemanys. I per què havien d'ajudar els alemanys? És absurd, o sigui, no estaven en joc les substitucions. Si algú t'ho explica, et diu, no, és que era una guerra entre triar un rei. Bé, doncs estem d'acord. Si la guerra per triar rei, per què després no tinc constitucions? Exacte. Doncs perquè qui realment capitula amb l'exèrcit francès, que no l'espanyol, es fan capitulacions, no és una victòria militar, sinó n'hi ha capitulacions, és l'exèrcit francès. I el que fan els castellans és simplement aprofitar el desarmament posterior. Res més. Aprofiten el desarmament posterior a una guerra. O sigui, no és cert que hi hagi derecho de conquista. Per exemple, com que nosaltres tenim un estat constitucional, el decret de nova planta de Catalunya no parla enlloc de derecho de conquista. És més, dos apartats refermen les constitucions i diu, para todo lo que no se dice en este decreto, vale las constituciones que antes había en Catalunya. Perquè què és el que fa el rei en el decret de nova planta? Modifica l'audiència. L'audiència, com hem dit abans, era prerrogativa real, però no modifica altres lleis, com per exemple, que les modifiquen després. O sigui, després és quan prohibeixen que portis armes, després és quan prohibeixen el català a l'escola, després és quan prohibeixen tot l'altre. Però perquè nosaltres ens hem cregut que realment ens ho han esborrat tot. I pel desarmament. Seguim una mica el fil aquest, diguéssim, d'aquest corrent de fons que hi ha per reclamar això, és a dir, que Catalunya era un estat i que, per tant, té tot el dret a recuperar-lo. Hi ha el cas d'en Josep Coroleu i Inglada, que dintre també d'aquest final de segle XIX, ell, en un estudi extraordinari que va haver de publicar en castellà i, a més amb un títol que és contradictori, que és Los fueros de Catalunya, però que, clar, evidentment, des de la primera ratlla ja veus que allò no són fueros, és a dir, són constitucions i que estem parlant d'una nació amb un estat perfectament constituït i tal. I ell analitza molt bé tots els continguts, diguem-ne, del que era el corpus jurídic tant públic com de dret públic com de dret privat de tota la història de la nació catalana i, evidentment, fa un projecte, fa una proposta de Constitució també molt interessant perquè, en aquest cas, ell es remet a el que serien els antics estats catalans i els denomina com han de ser. És la nació catalana, efectivament, constituïda per aquests estats. Aleshores, jo crec que és molt important no perdre de vista el treball del Coroleu, com també posteriorment els treballs del Maspons i Anglesell i de tota una sèrie de gent, però és que a mi m'agradaria ara fer un incís, perquè potser aquesta ignorància que tenim de la història a vegades ens porta fins i tot a ignorar, no podríem dir la història històrica, sinó la del nostre temps. Tenim un vídeo en el qual un personatge, que potser ens sorprendrà, ens dirà ens parlarà precisament d'aquest terme, del terme aquest d'evolution, que de fet és un terme anglès. És un terme anglès. Tenim aquest vídeo, si els nostres companys de realització el tenen preparat, doncs perquè és interessant. És interessant veure i escoltar aquest personatge. Probablement des del primer moment hauria estat bo que la reivindicació política i nacional s'hagués formulat en termes més precisos del que es va fer. Probablement hauria estat bo fer com els escocesos, per exemple, que també varen perdre la independència a les primeries del segle XVIII i que ara han plantejat la recuperació de l'autogovern en termes de devolution. És així? És així. És així perquè, a veure, la diferència és important. Els escocesos van aprovar, teòricament, amb el Parlament, una unió lliure amb Anglaterra. Nosaltres, les nostres Corts, no han aprovat mai. O sigui, l'altre dia, per exemple, comentàvem que no sabíem si el decret de nova planta s'havia comptat per vots o per escons, però clar, potser per tombar-lo faria falta el mateix criteri. El que ha dit l'amic Víctor, n'hi ha una cosa molt important del llibre dels fueros, d'en Coroleu. El més important no és que redacta una nova Constitució, que evidentment nosaltres han passat 100 anys, alguna cosa hauríem de tocar. No, el més important és que cada apartat a sota t'explica cada apartat de quina Constitució catalana i de quines Corts deriven. És molt impressionant. O sigui, és una Constitució basada, i que ho diu a l'entrada, ho diu al començament, que està basada en les Constitucions catalanes vigents a l'11 de setembre de 1714.
Això és el més important. Llavors, on estàvem abans? Què seríem si fóssim independents mitjançant que el Parlament proclamés la vigència de les Constitucions i la nul·litat del decret de nova planta? Després parlarem del decret de nova planta respecte al dret civil valencià, que també va ser curiosa la sentència. Doncs, primera, que no renunciaríem a la Catalunya Nord. No renunciaríem a la franja. No renunciaríem a que la resta de la nació catalana pogués venir amb nosaltres. Qui ha fet això també? Això ho van fer els alemanys. Els alemanys a la Constitució no renunciaven a Alemanya Oriental. Per això ningú sap quin dia van fer el referèndum per l'annexió, oi que no ho van fer? Però una cosa és fer això i una altra cosa és dir no, nosaltres som un nou estat i som les 4 províncies. Bueno, i quan ja som un nou estat ja ens ha reconegut tothom, no, és que ara volem València. A veure, escolti, això és un acte de guerra, senyor. Vull dir, a veure on ens volem ficar. Tot el que no es faci en la proclamació, amb la DUI, en la diguem-li com vulgueu, tot el que no quedi escrit, després no valdrà. Per tant, és important, quan arribi el moment, que quedi clar que som un estat continuador del que teníem, que el reformarem, que el modernitzarem, evidentment, però que tenim tots els drets i uts i en vigència tots els tractats internacionals signats per aquell estat. O sigui, el tractat que defineix la frontera en Castella és vàlid, el BISRA. El tractat que defineix la frontera en França és vàlid, Corbeil. El tractat dels Pirineus de cessió de Catalunya Nord és invàlid, no està aprovat per les Corts Catalanes. I Balears és Catalunya perquè ja a les Corts queda clar el jurament de les illes. I a més, tenim que la franja és Catalunya perquè està firmat inclús el testament de Jaume I. O sigui, tindríem molt clar i molta feina feta. De fet, en aquest tema de la recuperació tenim unes altres imatges que són més actuals i que, per tant, que són de la nostra presidenta, la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, que diu una frase que, en tot cas, podem comentar. Aquestes són les darreres constitucions que vam tenir i ara volem recuperar-les. Volem un Parlament de tots i per a tots. Volem recuperar-les, les constitucions. Jo penso que ho diu clar. Si tu fixes en les constitucions catalanes, trobaràs que majoritàriament són drets que després ja s'han incorporat a tota la legislació europea. N'hi ha coses que no hi són, com el que he esmentat abans que les eines de treball no són embargables per Hisenda, cosa que és molt important. O sigui, això, un dia Hisenda embarga una eina de treball i aquell senyor no pot treballar per pagar el deute. És una barbaritat. La clarividència que tenien els nostres avantpassats per fer lleis era molt més gran del que ens tenim ara, i més amb el cas actual. Però a més n'hi ha una altra qüestió que és important, i jo m'agrada molt llegir el que diu l'enemic culte. En aquest cas, l'Herrero de Miñón. L'Herrero de Miñón té dos escrits molt interessants. Un és Los derechos históricos y la Constitución espanyola. I en aquell treball arriba a la conclusió que el topall competencial de cada comunitat són els seus drets històrics i que no fa falta corregir la Constitució perquè això sigui així. Per tant, algú fa anys que ens enreda. En una entrevista l'altre dia, li torno a llegir, perquè ja ho havia dit, que tothom parla que la Constitució és un pacte, no? La Constitució, anem a fer un pacte, no sé qui el va votar, jo no vaig votar, no vaig voler-lo votar, però bueno, què hi farem? Bé, però és un pacte, algú el va fer. Doncs l'Herrero de Miñón diu que el pacte constitucional el va trencar la sentència de l'Estatut. Per tant, per què no aprofitem els arguments bons de la competència? Aprofitem-ho. Vull dir, o tenim drets històrics dintre la Constitució o heu trencat el pacte constitucional i segons la famosa clàusula la requistantibus aquella, que és una cosa internacional, qualsevol tracte, qualsevol pacte que està deformat per una de les parts deixa de tenir valor. N'hi ha una altra cosa important en el fet de recuperar, de restituir les nostres lleis, i és el deute. Jo sento sovint polítics dient que hem de pagar una part del deute espanyol. Jo no soc conscient que l'hagin gastat aquí, però bé,
hi ha una figura internacional que, per cert, es va posar quan Espanya va marxar de Filipines i va voler que els filipins paguessin part del seu deute, a nivell de legislació internacional hi ha una figura que es diu el deute odiós. I és aquell deute que un país invadit no té per què pagar a l'antiga colònia, a l'antiga metròpoli. Clar, només estem en aquest cas si no som una cosa nova. Si som una cosa nova, si som una escissió d'una secció, aleshores sí, hem de ser solidaris amb actius i passius, i aquestes coses que diu la gent, que jo encara no sé a quins actius es refereixen, perquè els actius se'ls han venut tots. I els que tenen actualment, per exemple, en diré uns quants, si voleu, el Palau Real de la plaça del Rei és propietat de Madrid. Home, és que, a veure, que tu tinguis actius però me'ls hagis robat, no sé si són actius. Doncs ho hem de deixar aquí, per aquest tema tan important i tan interessant. No sé si estarem a temps en aquest procés d'independència d'encarrilar-lo de cara... Em consta que des de fora Diplocat els insisteixen cap a aquest camí. Doncs veurem. I vosaltres recordar-vos també aquest llibre, Històries de distracció massiva, d'en Miquel Manovens, que segur que us interessarà. La frase d'aquesta setmana. La frase d'aquesta setmana és d'un executiu d'assegurances nord-americà, Arthur Williams Jr. No t'estic dient que sigui fàcil, t'estic dient que valdrà la pena. Tornem dimecres que ve amb una nova clau de la nostra història, perquè la història no és res més que tornar a començar permanentment. Fins a la setmana que ve.